Avui us expliquem com preparar la conserva de bolets amb sal. Veureu que és un procés molt senzill. És el que feien servir les nostres besàvies. En aquest vídeo us expliquem com salar-los i dessalar-los perquè quedin perfectes. Comencem netejant els bolets. Retirem la terra amb un pinzell o amb un drap humit i els podem acabar d'esbandir lleugerament sota l'aixeta. Els deixem escórrer bé. És important que no els deixem en remull. Per salar-los necessitem sal gruixuda. Agafem un recipient, fem una capa de sal, una capa de bolets i anem fent capes. Acabem amb una capa de sal i ho deixem a temperatura ambient. Veurem que la sal es va desfent i comença a quedar una mica de líquid. Mentre preparem una salmorra amb uns 60 grams per litre d'aigua. Quan arrenqui el bull, parem el foc, deixem refredar i reservem. I quan els bolets acabin de treure tota l'aigua, els anem passant als pots, que tindrem ben nets i escaldats. I si no queden ben coberts del seu propi líquid, hi afegim una mica de salmorra. Tapem i ja els tenim. Es conserven ben bé un any. I quan vulguem utilitzar els bolets, 24 hores abans els esbandim molt bé sota l'aixeta. Els posarem en un bol amb aigua i la canviarem 2 vegades, al vespre i l'endemà al matí. I ja els tenim dessalats, ara només cal que els passem un moment per la paella i els afegim a la recepta que vulguem cuinar. Aquesta és una recepta de la família de la Loreto, la seva mare ja els feia així. I com sempre us demanem que no marxeu sense deixar-nos un like o un comentari i si encara no esteu subscrits, feu-ho, així rebreu un avís quan publiquem les noves receptes.